Mira, amor, com a Orient els envejosos raigs ja ornen els núvols. S'apaguen les espelmes de la nit i el joiós dia avança de puntetes pels cims boirosos. He de marxar i viure o quedar-me i morir. Aquella llum no és pas la llum del dia, ho sé prou bé. És algun meteor que el sol exhala perquè et faci d'antorxa aquesta nit i t'il·lumini el camí fins a l'exili. Per tant, no cal que marxis, queda't més. Que em prenguin, doncs, que em condemnin a mort. Seré feliç, si això és el que tu vols. Diré que aquell color gris no és de l'alba, sinó un pàl·lid reflex del front de Cíntia, i que no són de la losa les notes que pugen a la bòveda del cel. Prefereixo quedar-me que marxar. Sigues mort, benvinguda. L'Aimada ho vol així. Què tal, amor? Parlem, que no és de dia. Sí que ho és. Fuig, vés-te'n, corre. És una losa la que desafina amb uns aguts i horribles desacords. Diuen que el cant de la losa és el més dolç i no és veritat, perquè ara ens divideix. Diuen que el vell Gripau li ha dat els ulls, tant de bo li hagués dat també la veu, perquè la d'ella ens desjull l'un de l'altre, tocant diana i foragitant-te. Vés-te'n, corre, que la llum creix més i més. Com més llum, és més fosc nostre turment. Finestra em dus al dia i em prens la vida. Adéu, adéu. Un petó i ja me'n vaig. Així te'n vas, amic, senyor, marit. Vull saber, amor, de tu a totes hores, perquè en un sol minut hi caben molts dies. Si ho calculo així, ja seré vella abans de tornar a veure el meu amor. Adéu. No deixaré passar cap ocasió per enviar-te, amor meu, el meu record. Tu creus que tornarem a retrobar-nos? No en tinc cap dubte. I d'aquests turments d'ara, algun dia en farem dolços col·loquis. Oh, Déu meu, la meva ànima es malfia. Em sembla que ara et veig allà tan baix, com un mort davallat dins d'una tomba. O m'enganya la vista o estàs pàl·lid. Creu-me, amor meu, també m'ho sembles tu. La tristor ens beu la sang. Adéu, adéu. Oh, Fortuna, Fortuna, tothom diu que ets voluble. I si ets voluble, què en faràs amb ell, que és famós per la seva lleialtat? Sigues voluble, doncs, i així no el retindràs, i de seguida me'l retornaràs.
En mi pots veure l'estació de l'any, en què cors enrunats, colpits pel fred, les branques van quedant sense fullam, on cantaven fa poc dolços ocells. En mi pots veure el cap al tard d'un dia, marcint-se a sol ponent cap a l'oest, on lentament se l'endú negra nit, que com la mort ho redueix tot a res. En mi pots veure la fulgor d'un foc, ja només cendra de la jovenesa, com llit de mort, on haurà d'expirar, consumit pel mateix que el va fer créixer. Tot això ho veus i et fa estimar-me més per estimar-ho abans de perdre-ho. Bé. Mort de l'esperit en deserts de vergonya, és la luxúria actuant, que abans de l'acte és perjura, criminal, cruenta, culpable, salvatge, extrema, ruda, fal·laç, cruel. Un cop gaudida és a l'instant menyspreada, buscada sense seny un cop s'obté, sense seny és odiada, com posada per fer embogir a qui engoleix l'esquer, boig quan la busca i quan la posseeix, delirant per tenir-la i quan la té, tast benaurat i un cop tastat suplici. Abans, esper joiós, somni després. Tot això ja ho sabem, però no sabem com evitar aquest cel que ens porta a aquest infern. Bon marit, aconseguiu que el vostre amic es quedi i jo li faré d'amable anfitriona. I tu no l'has convençut perquè es quedés? Ho he fet i es quedarà. Jo no he pogut. Esposa meva, mai abans no havies parlat amb tant d'encert. Mai? Un sol cop. Només un cop. Vaig parlar com calia. I quan va ser això? T'ho prego, digue-m'ho, omple'm d'elogis. Engreixa'm d'ells com si fos un gosset. Una bona obra, si mor sense elogis, em mata un miler d'altres que em venen després. Són el nostre salari per un bon petó que valcaria molt més lluny que amb un cop d'esperó. Però vejam, la primera bona obra
ha sigut que el vostre amic es quedi. I l'altre? Va ser després de 3 mesos esquerps, quan per fi em vas obrir la blanca mà per prémer-la amb amor, mentre em deies: seré teva per sempre. Que curiós, que sols hagi parlat bé 2 cops. L'un per aconseguir un marit per sempre i un altre un bon amic per una estona. Massa ardent. Tot això és massa ardent. Barrejar els amics és barrejar les sangs. I aquests jocs amb les mans, com es pessiguen tots els dits. I les rialles que es llencen com davant d'un mirall. I aquests sospirs, com si hagués mort un cèrvol. No, això no agrada pas al meu cor ni al meu front. Ves, dona, bona esposa, mostra-li al meu germà el molt que m'estimes. Ben liberat, el més car que tinguem. Ell és, després del meu fill i de tu, el més proper al meu cor. Si ens necessites estarem al jardí. T'hi esperem? Feu com vulgueu. Mentre siau sota el cel, us trobarem. Sí, ja us enxamparé. No us adoneu que us estic donant corda. Aneu, aneu. Com apropa cap a ell el bec i el morro i es comporta amb l'audàcia d'una esposa o un marit permissiu. Soc ben cornut, dels peus a les orelles. Sempre n'hi ha hagut d'homes cornuts, o bé vaig molt errat. I n'hi ha que en aquesta hora, mentre parlo, van de bracet amb la dona i no saben que quan ell era absent la van follar, que el veí va pescar en el seu estany. Consola pensar que són moltes les portes obertes sense voler com les meves. Si tots els casats amb Rebeca s'esfondressin, el 10% dels humans es penjava. No hi ha remei. El planeta és impúdic i colpeja tan fort com pot i on pot. Pensa-hi bé. Al nord, al sud, a l'est, a l'oest, no hi ha cap barricada per un ventre. Deixarà que entri i surti l'enemic amb pau i esquelles. Són milers que pateixen la malaltia i que no la senten. No he vist, no en tinc cap dubte, o el meu ull és més dur que la banya d'un cabró. O sentit, car no es pot callar un rumor quan la visió és tan clara. O no he pensat, car qui no pensa no pot raonar, que la dona m'enganya. Si ho confesso, i si no, sóc un cínic i un inútil sense ni pensament, ni orelles ni ulls. Dic que la meva dona és una meuca més impudent que la noia que fa Pasques abans de Rams. No xiuxiuegen? No moixen galta amb galta i nas amb nas? No es besen amb el llavi obert? No aturen les rialles amb sospirs? Signe infal·lible d'immundícia. No es cavalquen els peus, no es fonen pels racons, no fan córrer els rellotges de migdia a mitjanit i tothom sec, amb lleganyes, menys ells, que són viciosos i alhora invisibles. No és res, això! Si això no és res, el món tampoc no és res. Ni el gran cel, ni el país, ni la dona són res. Car res no és res. Si tot això